Bona vesprada i benvinguts una vegada més a Xoc Esportiu. Al programa d'avui, a la nostra secció d'entrevistes, tindrem a Sol i a Olivia que vindran a parlar-nos de natació. A més, tindrem a Àlex López a la secció d'atletisme. Ens vindrà a contar què va fer per a guanyar la medalla d'or a bot de llargada. Però no se pregueu el final del programa perquè és una tertúlia, com sempre, amb els nostres periodistes, amb els nostres companys, per analitzar l'actualitat del València, del Llevant, del Torrent. I tot això en uns segons, no se n'aneu. Arranca Xoc Esportiu. Comencem la nostra secció d'entrevistes i ho fem per a parlar de natació. Per això tenim amb nosaltres a Sol Palumbo, que és la fundadora, la presidenta i l'entrenadora del Club Deportivo Alquimia. I damunt tenim amb nosaltres a la més joveneta de totes. Tenim a Olivia Escrihuela, que té només 6 anyets. Olivia, com estàs? Bien. Muy bien, diria jo, no? Sí. Sol, com estàs? Muy bien, encantada d'estar aquí de vuelta. Muchas gracias. Segona vegada que vos tenim al programa. La primera vam dir que quan tinguereu notícies noves vindríeu. Crec que va haver una notícia molt bona a finals d'estiu, però no podrem concretar l'arribada. Però estem així, per a parlar ara de... Sí, tiempo al tiempo. La entrevistada més jove que hem tingut a Xoc Esportiu. 6 anyets. Com vas viure aquell dia? El dia 12 de febrer. Tinguereu una competició molt bona, no, Sol? Perquè era la primera vegada que competíeu, si no m'equivoque, en combo, en un grup tan jove, no? N'hi havia moltes nadadores molt jovenetes, que era la primera vegada que competien. Exacto. Tenemos un grupo Benjamín nuevo. Solo una de las niñas había competido, las demás era la primera vez que competían, era la primera vez que hacíamos coreografía y la verdad es que lo han hecho súper bien. Ho van fer súper, súper bé. ¿Tú me podrías contar cómo vas a vivir ese día? ¿Me podrías contar cómo viviste ese día? ¿Cómo lo viviste? ¿Cómo te sentías? ¿Estabas nerviosa? ¿Estabas feliz? ¿Cómo estabas? Nerviosa. Nerviosa. Sol, això m'ho podrà dir millor. Com les veies tu a elles? Perquè per a ser la primera vegada que van a una competició, que tenen que, clar, tenen que seguir unes normes, una disciplina... Com les vas veure? Mira, al principio fue entrar a la piscina y todas con caras de alucinadas de... ¡Ah! Porque claro, no había corcheras, era la primera vez que veían una piscina totalmente diáfana, claro, con las luces, las gradas, y estaban alucinando. Luego es verdad que algunas sí que estaban un poco más nerviosas que otras y luego era la primera vez que iban a escuchar la música debajo del agua porque nosotras no tenemos altavoz subacuático. Claro. Y ahí lo iban a escuchar, entonces estaban todas con la emoción esa de... y la primera vez de ponerse el bañador, entonces estaban entre nervios y emoción porque tenían muchas ganas de hacerlo. Heu fet història, perquè heu guanyat una medalla de plata. Conta'ns això, per què heu fet història? Per què t'he dit heu fet història? A ver, era la primera vez que competíamos en combo Benjamín y la verdad es que no sabíamos muy bien a qué nos enfrentábamos. No habíamos hecho nunca una coreografía así y claro, estamos más acostumbrados a autonómicos, a campeonatos de España, pero en una promoción de niñas tan pequeñas era... No sabemos si lo que estamos haciendo está bien, está al nivel, ¿no? Y cuando llegó la hora de la entrega de medallas y nos nombraron, fue en plan de... ¿Nosotras? ¿En serio? Digo, no puede ser. Aleshores, Sol, claro, era la primera vegada per a d'elles, pero era también la primera vegada per a vosaltres. Claro. ¿Y cómo vau portar? Y si, quan diuen, medalla de plata, Club Deportivo Alquimia. Y es lo que han dicho. Es que eso fue la máxima sorpresa, es que todas esperamos escuchar Club Deportivo Alquimia. Dijeron Club Alquimia, claro, y fue en plan de... ¿Alquimia? ¿Se habrán equivocado? ¿No han dicho deportivo? ¿Has dicho Alquimia o han dicho...? Y sí, las que estaban al lado nos dijeron, chicas, chicas, que sois vosotras. Entonces, una alegría muy grande, ¿no? Sí, sí, sí. Olivia, tú vas a competir tanto en figures como en combo. Tú competiste de dos formas, en figuras y en combo, ¿sí? Sí. Y... ¿En cuál de las dos ganaste la medalla? En el combo. En el combo. ¿Y quién es tu entrenadora? Sol. Es ella, ¿verdad? ¿Y qué me puedes decir de Sol?
¿Es buena entrenadora? Sí. Sí. ¿Os riñe mucho? Más o menos. Más o menos. ¿Pero qué me podéis decir de ella? ¿Es alegre? ¿Es feliz? ¿Se os paseo bien ella? ¿Os lo pasáis bien con ella? Sí. ¿Sí? Sol, ¿quién es la forma de trabajar que tens en ellas? Bueno, a ver, es muy participativa, ¿vale? Con ellas tú no puedes darle órdenes directas a niños de 6-7 años. O sea, intentamos que todas colaboren, yo explico un ejercicio, una lo enseña, la otra lo ve, intenta imitarlo. Siempre intentamos buscar a ver quién es la que mejor lo hace para alcanzar ese nivel. Entonces vamos siendo todas un poco de ejemplo, vamos saliendo una vez cada una en un ejercicio. Entonces, bueno, creo que se les hace ameno. Claro, seguro que sí. ¿Tú te pases bien? Sí. Eso es lo importante. Eso es lo importante. Exacto. Sí, señor. Sol, ¿cuántos nadadores formen un equipo de combo? Nuestro equipo Benjamín está formado por 7 nadadoras, ¿vale? Pero el combo puede ir desde 4 nadadoras hasta 10 más 2 suplentes. No tenemos el combo completo, solo son 7. Uh-huh. Pero bueno, suficientes para ser segundas, ¿a que sí? ¡Toma ya! Me ha gustado esa frase, me ha agradat molt. Conta l'experiència d'aquest dia 12, Sol. A veure, vosaltres, aquest dia què vau fer? S'alçàreu? Havíeu quedat a una hora? Anàveu en cotxes particulars, en autobús? Com anàveu? Il·lusió màxima? Nerviosisme? Arribeu allí? Què passa? Conta'm-nos un poquet tot, volem saber-ho. Vale. Claro, ellas se llevaron todo el protagonismo, la mayoría de la parte del protagonismo. Evidentemente, es que... Claro. Pero nosotras estuvimos, las entrenadoras estuvimos en la piscina desde primera hora de la mañana porque iban compitiendo por turnos, por categorías. Empezamos con la categoría senior, luego, bueno, así la junior, infantil, la levín... Perdona que detalle, en senior también hay que premi, creo. Exacto, eso te iba a decir. Entonces, iban llegando cada una en sus coches porque aparte con esto de la pandemia tenemos horarios muy establecidos de entrada, salida, en las gradas también. Todo muy controlado, sí. Entonces, nada, empezamos la jornada con la senior, que tenemos una nadadora y sacó medalla plata, entonces ya empezamos la mañana súper bien. Y ¿pueden decir el nombre de ella, Vita? Claro, claro, Nerea Sevilla, ¿cómo no la vamos a nombrar? Bueno, pues Nerea, enhorabuena. Gracias. Y terminamos la jornada con ellas compitiendo, era lo último de toda la competición, era el combo Benjamín, y también se llevó medallas, así que medalla al principio y al final, súper bien. Pobretes, les últimes, quins nervis, hasta el final, esperant ahí, mirant als demés, dient jo vull que entrar, jo vull que entrar, jo vull participar ja, no? Tenies ganes de participar o tenies ganes de veure com ho feien els demés? Tu tenies ganes quan llegaste ja d'entrar a l'aigua? Sí. Sí, no? Nada más llegar ja i quitarte los nervios encima. Y por fin nos metimos en el agua. ¿Y cómo fue? Cuéntame. Mucha gente en la piscina, ¿verdad? Sí, ese día. Había muchos clubs. ¿Y tú escoltabas la música baix de l'aigua? Sí. Ostras. Y això, clar, com... Perquè, clar, si tu vas a participar en un campionat i estàs escoltant la veu baix de l'aigua que no ho has fet mai, també podes pistar això, no, Sol? A ver, aparte de escuchar la música, nosotras trabajamos con tiempos. Entonces, ellas cuentan la música y cuentan del 1 al 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 y vuelven a empezar. La escala, pero no es el mateix des de sentir-la de dins a fora que de dins a dins, no? ¿O sí? No, yo me desconecto también. No, no, por supuesto que no es lo mismo, pero como ellas tienen tan interiorizado que a tal número va tal movimiento, claro, ellas siguen contando. Ya, aunque no esté la música, ellas tienen que seguir contando. De hecho, ha pasado en muchas competiciones que se ha cortado la música y tú tienes que seguir nadando, aunque la música se deje de escuchar, porque igual se escucha dentro y no se escucha fuera, ya, o al contrario. Claro. Y ellas tienen que contar y seguir la coreografía como unas campeonas ahí hasta el final. Muy bien, muy bien. De hecho, yo a veces en los entrenamientos se los hago, ¿eh? Sí. Les pongo la música, les corto la música, digo, ¿pero qué hacéis? ¿A qué sí? Muy bien, muy bien, muy bien. Ahora, Wick, que ens contes, ¿quina cançó vau elegir? ¿Quina coreo vau fer? Conta'ns un poquet, perquè, bueno, de tot això sempre sabem que quan és una coreo grupal, siempre se le echís alguna canción especial o algo que toque un poco la fibra, ¿no? Mira, yo creo, no te sé decir muy bien cuál fue el motivo por el que elegimos la canción,
Pero creo que toda esta situación de la pandemia, de tener los sentimientos a flor de piel, creo que fue algo que nos ayudó. Elegimos la canción de la película Inside Out, que habla de las emociones. Sí. Entonces, hay que interpretar siempre todas las coreografías. Y ellas, cada una, interpretaba un personaje. Una era miedo, otra era enfado, alegría, tristeza, asco. Entonces, intentamos que cada una interprete con los gestos las diferentes emociones. ¡Qué difícil! Lo veo muy difícil. Así no explicat, si no lo veig, me parece muy difícil. Pero también la música acompaña. Hay la primera parte de la música es muy alegre, entonces se llevan todas con su sonrisita. Sí. Luego empieza una parte más como de miedo, de suspenso, entonces ya van todas más con cara de miedo. Claro, la música acompaña molt. Claro. Ya. ¿Y quin sentiment eres tú? Alegría. Alegría, sí señora. No podía ser de otra forma. Claro. La alegría se va a dar una medalla, ¿eh? ¡Quina alegría! Y era la protagonista. Wow, era la protagonista. I tant que eres la protagonista. Recordem que no ho hem dit, la teua germana va estar així, que també va ser protagonista en el seu dia. O sigui, que tens una família de guanyadores. Diria a ta mare i a ton pare que tenen que fer més. Tenen que fer més. Sol ho agrairà. Hombre, això seguro, això encantada. Molt bé. Tu, Olivia, què t'agrada més? Figures o combo? Combo. Combo, per què? Perquè m'encanta el banyador, perquè tiene muchos brillos y a mí me encantan los brillos. Toma ya. Clar, és que a mi m'ha dit un pardalet que quan feu figures la roba és negra, no? I el barret blanc pot ser? Exacto. Negro y blanco, y ella, pues las señoritas no quieren ir de negro y blanco, quieren ir de brilli brilli y quieren ir pues guapas y chulas y vistosas. ¿Cómo? Señores y señores, mireu això. Increïble. O sea, quina passada. De veres. La meva filla estaria encantada de dur això, de veres, te ho dic. Li encanta el brilli brilli. Entonces, a tu t'agrada el combo per això, entre altres coses per això. Perquè te pots ficar un banyador que t'agrada. Sí. I a banda, també perquè estàs en les teues amiguetes. Veritat? Sí. Clar. Jo entenc, Sol, que comencen als... Tu m'has dit que ella va començar a 5. Exacte. No podia acelerar-se fins a 6, però va començar a 5. Exacte. Jo entenc que ara, des de 5-6 anys que van en tu, a quina hora solen... Ai, a quina hora? A quina edat solen deixar de nadar? A ver, hay niños que a los 3 años ya están nadando y se tiran de cabeza. Nosotras... No, yo me referís, si tú no vas a formular la pregunta. Ella, al 5-6 años, a los 5-6 años ya se apunta a natación. Sí. ¿Hasta qué edad están? Ah, ¿hasta qué edad? Claro, te lo digo porque formarán un grupo, ¿no? Formarán un grupo de amigues, al final serán amigues. Claro, a ver... van en su categoría, por ejemplo, esta temporada son los de 2014-2015. Cada 2 o 3 años, depende de la categoría, pues van cambiando. Hasta los 18 ya eres senior, pero es que después del senior, nosotras, por ejemplo, en el club tenemos un grupo de adultos. Claro. O sea, no hay una edad, el límite se lo pone uno. Exacto, el límite es hasta que tú dius ya n'hi ha prou. Exacto. Pues es bonico, y tú... Les teues amiguetes que tens en natació, n'hi ha alguna del teu col·le? Sí. ¿Hay alguna amiga de tu col·le en el grupo de natación? No. ¿Eres tú solo, tú sola? Sí, pero antes estaba mi amigo, un amigo mío. ¿Un amigo del col·le? ¿Y a quin col·le vas? Al de la Puríssima. Toma ya. ¿Tú vols saludar als teus companys de la Puríssima? ¿Quieres saludarles? Sí. Envíales un saludo, mira allí y envíales un saludo. Hola. ¿Amigos de qué? ¿De qué cole? Hola, amigos de la Puríssima. Os quiero mandar un saludo. ¿Qué vos ha paregut? 6 anyets. Molt bé, Olivia. Bé, continuem. Si, per exemple, tu ara te tires a nadar i estàs dins de l'aigua i notes que algo no va bé, te mareges o algo, què passa? Perquè això alguna volta haurà passat, no, Sol? Alguien que se haya tirado, se haya mareado o algo, ¿cómo avisa? O cómo, porque es algo que puede pasar. Sí. ¿No os ha pasado nunca? Sí.
sí, puede pasar y ha pasado muchas veces y he escuchado casos de gente que terminar una figura y desmayarse. Exacto. A ver, una de las cualidades, digamos, que aprendemos en nuestro deporte es a disimular. A disimular, claro. No se tiene que notar que estás cansado, claro. Que estás... no se tiene que notar. Tú tienes que seguir, el show debe continuar. Es igual que els ballarins, ¿no? Els ballarins, claro. Quan ballen, estan ballant, cauen, fan per a disimular, ¿no? Claro. Así mateix. Claro. Era parte de la coreografía. Tenim una mascota al club. ¿Tú sabes con li diuen? ¿Con li diuen a la mascota? Ayúdale, Sol. Chan. ¿Cómo se llama? Alquimia. Alquimia. Sí, la tenim, la mascoteta del club deportivo Alquimia. De natació, ja ho sabeu, si voleu apuntar-se al club esportiu de natació Alquimia, Sol, què tenen que fer? Vale, per apuntar-se, pues, o llamar por teléfono al número del club, que es 644-862-695, mandar un mail al club, que es clubdeportivoalquimia@gmail.com, sí. O seguirnos en redes sociales, que es CD Alquimia, y ahí pues encuentran información, nos mandan un mensaje, enseguida se contesta. Pero hablando de la estrella, te quería contar, sí, por qué es conta, nuestra conta, mascota. Claro. Vale, alquimia, ¿sabes? Que es un proceso de transformación, era una pseudociencia, muy relacionada con la astrología. Sí. Entonces, claro, ¿quién nos guía? Las estrellas. Y por eso es una estrella que las representa a ellas, que son estrellas que no brillan en el cielo ni en el cine, brillan en el agua. Pero qué bonito, pero por favor, Sol, qué bonito, de veres, mare de Déu, sols per això ja val la pena dur-les en esta dona, clar que sí. Ja pots estar contenta, ja, mare de Déu. Olivia, quants dies a la setmana entreneu? ¿Cuántos días entrenáis? Los lunes, los viernes y los miércoles. Lunes, miércoles y viernes, tres días a la semana. I després, competixen totes les setmanes, Sol? ¿Todas las semanas? No. Digo, ¿tienen competición todas las semanas? No. No. Explica'ns el procés de competició, perquè tinc entès que teniu quatre competicions a l'any, pot ser? Sí, las de promoción tienen, porque ya una está en promoción, tienen cuatro competiciones. Dos que son las ligas de figuras, que entre las dos se hace la media y se hace la clasificación general, sí. El promoción de invierno y el promoción de verano. Luego las de autonómico, en lugar de ser dos ligas de figuras, tienen tres, el autonómico de invierno y el autonómico de verano. Entonces, tienen competiciones cada dos, tres meses. Cada dos, tres meses, bueno, está bien, está bien, está bien. En su caso, cada tres. Cada tres meses está muy bien, sí señora. Hem dit que Olivia va a quedar la primera de la competición de invierno, ¿no? Y ahora estem a expenses de la competición de estiu. Segons com quede, si queda entre les tres primeres, me comentaves, podrà ser que tinga l'oportunitat de guanyar la medalla d'or, no? En este cas també són medalles, va per medalles? O el primer lloc, o... Sí, en las ligas de figuras sí que tienen clasificación por año de nacimiento. Está en la clasificación general, sí. Y luego las de año de nacimiento. Ella de las del 2015, de momento está la primera. La primera, toma ya. Bueno, pero en el promoción de invierno, este último que fuimos, quedó cuarta de la general, o sea que las tres primeras son del 2014. Sí, vamos, que está muy cerquita de estar en la general también de... O sea, aquí en la general, ella, a pesar de ser de segon any, está la cuarta. Exacto. Les tres que van davant d'ella són més majors que ella. Exacto. Però és que també sé, Sol, que un poc més cap a baix també n'hi ha xiques del teu equip. Sí, companyeres suyas estan classificades. Bueno, ella que es la cuarta, sí. La quinta, la sexta y la octava. La cuarta, quinta, sexta y octava, o sea, de la posición cuarta a la octava, lo copa Club Deportivo Alquimia. Sí, vaya, prácticamente. Pues, pots estar molt contenta, La verdad es que veritat. Sí. Mare de Déu. Què és el més gratificant, Sol, de tot això, de tota aquesta experiència d'educar? Perquè al final també estàs educant-les, estàs ensenyant-les, però estàs educant-les. Són moltes hores les que passes amb elles. Què és el més gratificant? Primero, ver que les enseñas algo y lo aprenden, pero no solo eso, sino que disfrutan haciendo lo que están haciendo, que se lo pasan bien y que al final les estoy transmitiendo no solo un deporte, sino un sentimiento, porque para mí la natación, yo fui nadadora de natación artística, claro. Entonces que ellas quieran el deporte que yo he hecho siempre, vamos, me encanta y que lo disfruten. Et sents orgullosa d'elles.
súper orgullosa. Molt veritat. I a part és un grupito que és per estar orgulloso de totes. És un grupet el qual tornarà a vindre, sí, segur, a Xoc Esportiu, a contar-nos el que ha fet, a que sí? Sí. Bueno, vos esperem a estiu, vos esperem a que ens digueu ara quan ja vos donen els resultats finals, a veure com ha quedat Olivia i les altres nadadores també. Ha sigut un plaer tindre-vos així. Voleu comentar alguna cosa? Voleu dirigir-se a la gent de Torrent i dir-los alguna cosa en concret? Nada, que se animen a practicar un deporte como el nuestro, es un deporte súper completo, combina natación, gimnasia, la interpretación, y que no es un deporte de chicas, aunque es últimamente, bueno, últimamente no, siempre estuvo como muy enfocado a las niñas. Bueno, sí. Olivia lo dijo antes, Martín estaba en el equipo. Un compañero, lo que pasa, sí. Pero sí, sí, que se animen a probarlo, igual que hay en patinaje artístico, igual que hay en gimnasia, igual que hay en ballet, ¿por qué no en natación artística? Claro que sí. Que claro que sí. I a més en el 2022. En el 2022, exacto, no n'hi ha distinció, tots som iguals, tots podem practicar el mateix esport. Un plaer, com he dit, tindre-vos així. Volia preguntar-te una cosa que estic pensant. Tu saps que les nadadores més importants i els esportistes més importants tots tenen un amulet de la sort, un amuleto. ¿Tú tienes un amuleto de la suerte? Algo que tengas o que necesites para que te des fuerza, para que te vaya bien en la competición. Las trenzas. Toma ya, ¿cómo que las trenzas? Explícame eso. Las trenzas que son de los colores que tengo la ropa puesta. Se hacen unas trenzas, sí, de boxeadora. Toma. Pero bueno, ellas le dicen trenzas de nadadora. Claro. Y va una de cada color, una azul y una verde, porque son los colores del club. Pero bueno. Empezó su hermana, sí, porque dijo que le dieron suerte en una, sí, competición, y a maíz de ahí, ella y todas sus compañeras se las, claro, quisieron hacer para la competición. Incluso las entrenadoras nos fuimos con las trenzas. Toma. Todo, bueno, el equipo. Hables trenza. Y se ha traído una medalla, yo no sé. Pues a partir de ahora esa medalla a tots els llocs. Olivia, Olivia, solo un plaer haberos tingut así. Pues esperem prompte. Nosaltres continuem i anem a parlar d'atletisme amb Àlex López. Seguim amb la nostra secció d'entrevistes. I anem a parlar d'atletisme. Avui tenim amb nosaltres a Àlex López, que ha sigut medalla d'or en el campionat autonòmic sub-18. Àlex, com estàs? Pues nada, muy bien, la verdad. Y com se van a estar aquí, la verdad. Molt bé, pues anem a veure. Àlex, per a que jo m'aclarisca, tu, la teua especialitat és el salt de llargada, que no ho havien dit, salt de llargada, però practiques alguna disciplina més? Triple vol? A ver, realmente mi disciplina principal, ¿sí?, es el triple salto. El triple salto. Pero también la combino con longitud. Entonces, claro, pues... Pero sí, a mí... Tú has traído medallador en lo que en principio no es la teua disciplina. O sea, también la entreno, evidentemente. Pero sí, yo, a ver, es que mi entrenador me entrena dos. Porque la llevo bien y eso. Pero a mí, como personalmente, me gusta más el triple. Porque, no sé, empecé con esa prueba y, sí, pues, no sé, ya es parte de mí, ¿no? Li tens més carinyo al triple bot que al salt de longitud. Exacte, exacte. Molt bé. Ostres, el triple. En canvi, has votat 7-0-1 en salt de llargada. 7-0-1? Com pot votar una persona 7-0-1? Anem a veure, perquè se fiqueu en situació. Àlex té... Avui, senyores i senyors, avui, Àlex fa 16 anys. Felicitats, Àlex. Gràcies. I en 16 anys ha votat 7-0-1. Com se te queda el cos, Àlex, al votar 7-0-1? Va, pues la verdad es que cuando salté y tal me emocionó un puñado, fue claro, porque es la mínima para el europeo, que exige la europea, bueno, aunque después la española lo mismo lo sube un poco y tal, para, porque lo ponemos un poco más complicada, pero bueno, realmente muy feliz, la verdad. Es que además, claro, que el récord de mi club es 7.07, entonces claro, estoy a 6 centímetros solo, entonces eso también... 6 centímetros sols, tú dius sols, pero 6 centímetres... Bueno, és, no sé mucho, la verdad, ¿no? ¿O qué? Pareix que no, però, sí, però arribar ahí és, ja, complicat, ja, no? Va, a ver. Encara que tens 16 anys. Ja, ja. Tens... Porque el recorde de mi club de mi categoria. En la teua categoria, quina és la màxima, m'has dit? 7-0-7? No, de mi club. Però ah, del teu club. Sí, sí, sí.
Vale, recordem que Àlex forma part del Club Atletisme Torrent. Exacte. T'entrena Miguel Ángel Villalba. Sí. Què ens pots contar de Miguel Ángel Villalba? Què espera tu, Miguel Ángel Villalba? Pues nada, yo creo que Miguel es una buena, buenísima persona y además que, no sé, yo sin él ahora mismo no estaría aquí porque él siempre me entrena y tal, siempre está pendiente de mí y la verdad es que muy contento. Tots els atletes que veniu del Club Atletisme Torrent parleu meravelles de Miguel Ángel Villalba i això, quan d'una persona se parla meravelles, és perquè... És perquè lo és. És una meravella. Exacte. Que, des d'ací, Miguel Ángel, ja saps que jo t'aprecie molt, però no sols jo, també la gent que tens al voltant, per algo serà. Enhorabona. Satxarou, en eixa marca, que és la mínima que demana la competició europea, pots anar al campionat del món, és aixina? D'Europa, que és a Jerusalén? Sí. Bueno, ¿y cómo se te queda el cosa ahí? Pues nada, a ver, ese es, la verdad es que es el principal objetivo que me había puesto para esta temporada, o sea que bien, la verdad. Bien, la verdad, diu. Bien, la verdad. A ver, si a mí se me abriera la oportunidad de ganar el campeonato de Europa, madre de Dios, es un europeo. Sí, sí. Y estás ahí, estás... Bueno, ya, ahora ya estás clasificado, ¿no? A ver, no, todavía ¿qué no. Tienes que hacer? Contanos. A ver, primero que nada... a ver, tampoco lo sé muy bien, porque no estoy muy enterado, pero bueno, el primero que te he dicho que la española sube más, entonces claro, sé después también, si a lo mejor sube una 7.10 o 7.15 y tal, porque la española, claro, la española quiere llevar a gente que pueda hacer cosas bien en Europa, ¿sabes? Para que haya más nivel, ¿no? O sea, ya que si vas, pues que si vas, que lo hagas bien. Claro, es decir, tú has aplegat a la mínima europea, sí, pero ahora España... te fica una mínima per a que tu vagis en condicions claro. a poder optar. Però bueno, tampoc optar... és... a lo mejor són 10 centímetres més o 15... I tu això com ho veus? Tu pots arribar a això? Jo crec que sí, hombre. Si estem en pista coberta i tal, i ja salta 7 metres, i l'aire libre me quedan otros... hasta julio por ahí, que són otros 4 meses más por ahí ahora, pues yo creo que vamos, perfectamente, ¿no? Així no m'agrada, sí senyor. Eixe ànim, eixa vitalitat, clar que sí. Hombre. Ojalà, ojalà, sí que ojalà, així. Exactament. El Club Atletisme Torrent està composat per molts atletes, de fet, un grup prou nutrit, prou bo, campions d'autonòmics, campions d'Espanya. Què ens pots contar del teu grup? De saltos? Del grup en el que tu entrenes habitualment, tindràs, bueno. No sé, quants ne sou? ¿Cuántos pero, sois? A ver, en el club, es que la verdad es que no sé cuántos somos. Pero en plan, de pero saltos, ¿qué decir? Los que entrenan contigo, ¿cuántos sois? Los que entrenan conmigo, pues somos unos 15 a lo mejor, 15. Unos 20, no sé, por ahí, más o menos. ¿Y qué tal ese club? Mira, la verdad es que bien, porque siempre hay buen ambiente y tal, se entra bien, bien, bien. ¿Algú d'ells és amic teu, de colla o algo, o no? Són amics d'atletisme i amics de paio? Sí, algunos sí que hay. Algunos sí. ¿Y qué tal? ¿Heu anat a competir fora? ¿Alguna vegada? ¿De España? Sí, no, fuera de la Comunidad Valenciana. O sea, yo sí. ¿Algún lloc que t'haches que tengo que quedar a dormir? Sí, sí. ¿Y se pot, España. Se pot contar algo que hagueu fet una nit d'estes que s'heu quedat a dormir per ahí? ¿O esteu concentrats per a hombre, la participació? Hombre, a ver, yo solo estaré concentrado y tal para, ¿sabes? Y tampoco vamos a ir por ahí... Claro. Para competir el día siguiente bien, ¿no? Porque al final, claro, si no... Exacte. Molt bé. De que vas, tampoc hi ha que cagar-la, no? Hay que hacerlo bien. Te veig molt centrat, sí senyor. M'agrada, m'agrada. Bé, conta'ns com te prepares tu la setmana que vas a competir. Tu, per exemple, este cap de setmana tens una competició molt important, què fas durant la setmana? Quin és el teu ritual? Ninguno. Ninguno? Ninguno. Lo mateix de sempre. Sí. Yo entreno lo que me dice el entrenador y ya está. De hecho, bueno, la semana que viene tengo el de España, de sub-18 de Mestre Cubierta, de hecho es en Valencia, he tocado en Valencia. Y pues nada, a ver qué tal sale, ¿no? ¿Este cap de semana? El que viene. El que ve. Exacto. Vale. El 5 y 6 ¿Y de marzo. ¿Tens nervis o no tens nervis? No, de momento no. A lo mejor cuando llegue el día, seguramente sí. Cuando se acoste la data. Exactamente. Y, no sé, ¿tens alguna superstició? Algo que tingues que fer abans de votar? Tu ja saps que Rafa Nadal no para de tocar-se. ¿Tens algo així, no? Algo que necessites? Algun amulet? Algo que... No. Res. Yo prefiero no tenerlo porque si no, es como si no lo haces, ¿sabes? Después vas a decir, voy a hacerlo mal, entonces mejor no tenerlo, ¿sabes? Y imagina que se te olvida, si tienes un amuleto y se te claro, olvida. Claro, exactamente, imagina que se te olvida tal y dices, ya no voy a competir bien, por eso no me gusta tener esas cosas. Estás estudiante, entenc. Sí. Porque claro, tens 15, hoy fas 16 años. ¿Y cómo es eso? ¿Cómo compagines los estudios? Porque, ¿cuántos días entreneu a la semana?
4. ¿4 días a la semana? Bueno, hace 5, pero son más en pretemporada. Mamma mía. ¿Y después teniu competició totes les setmanes? Bueno, hay algunas libres, pero bueno. Cuando es más, se acercan a la Copa de España, más un problema más competiciones, porque claro, para que la gente compite y tal, llega a marcas. Pero bueno, bien, bien. Aleshores, 4 días a la semana, competiu, semana sí, semana no, podríem dir. És sacrificat, veritat? Som bastante sacrificat, la verdad. ¿Y cómo compagines? ¿Estudis? ¿Atletisme? Pues nada, la verdad, qué bien. Tampoco, no sé, como de momento tampoco estoy aquí en bachiller o eso, que es más complicado y tal, de momento lo puedo llevar bien. Bueno, bueno, me alegra sentir això. Entonces tú has dicho que no tienes ninguna rutina, que no seguixes, pero sí que es de ver es que el día de, del campeonato tal vez de una forma diferente, ¿no? No es un día normal. Hombre, con ganas, ¿no? ¿Cómo vives ese día? ¿Eh? ¿Cómo lo vives ese día que tienes competición? Bien, o sea, me levanto con ganas, tal, concentrado. Y bueno, pues eso, tampoco mucho más. ¿Qui te dona ànims més? Ta mare, ton pare, l'abuelo, l'abuela... Uf, sobre todo mi madre. Ta mare? Sí. ¿Estás siempre darrere? Sí, sí. Ajudante. Porque cuando salte todo también. ¿Te cuida la alimentación? ¿Te fa peixet para sopar? Sí, sí. O sea, peixet no, en plan, me hace... Por ejemplo, para competir suelo comerme siempre pasta. Porque... Muy bien. No sé, en plan, me da más... Fuerza, yo qué sé, no sé. La pasta, clar, te dona proteïna, hidràcid de carbó, ahí. Exactament. Molt bé. La teva progressió al club, tu has sigut campió també en sub-16. En quines modalitats has sigut campió? D'Espanya, dices? D'Espanya, de la Comunitat Valenciana... Pues he sigut campió d'Espanya... Perquè per arribar a ser campió d'Espanya t'has que ser de la Comunitat Valenciana o no cal? A ver, pues... A ver, si eres campeón de España suele ser que suele ganar el autonómico, pero bueno, a veces a lo mejor se te complica o no te sale ese día bien y no, pero bueno. Pero que si tú quedas, por ejemplo, en el autonómico tercero o cuarto, sí, después en España con otra competición puedes quedar primero, ¿sabes? Ya, vale, o sea, vale. No es necesario ganar el autonómico para ganar España. Y tú sí que has sido campeón sub-16 de España. Sí. ¿En quina modalitat? En triple y en longitud. ¿En els dos? Sí. ¿En els dos que participes, en els dos campeón de España? Sí, sí. Tinc entès que, si, encara que siguis campió d'Espanya en sub-16, la selecció no pots anar encara. Tens que ser... No, tengo que ser sub-18. Sub-18, que és en la modalitat que competixes ara. Ara, ara. Clar, ara mateix, si un medalla d'or, pot cridar això? O sigui, la selecció te pot cridar ara? Ara mateix, esperes que te cride? Hombre, no creo, porque ahora, a no ser que sea, por ejemplo, un europeo, ahí sí que me llamarían, si hiciera la mínima. Y tal, y para ir, ¿no? Pero bueno, ahora no sé, como no hay alguna competición así, o un meeting o algo de eso, no sé, no creo. Parlaves d'objectius, ¿es un objetivo para tú? ¿El qué? ¿Representar a España? Hombre, sí, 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 pero a ver, pero representar a España... A llarg plaç, no te digui d'ara, ara eres transformante. Hombre, a largo plazo me gustaría, ¿no? Por ejemplo, cuando sea mayor, las Olimpiadas y todas esas cosas, ¿no? Que mola, ¿no? Quina edat, fins a quina edat, creus tu que pots estar en això del bot de llargada i el tribubot? También todo de cómo me vaya, pero yo creo que, no sé, yo por mí estaría hasta mayor, en plan, hasta a lo mejor 30 años o algo de eso. Pero claro, también depende de cómo vayas, que a lo mejor voy con, llevo 23 años o 24 y salto lo mismo que ahora, pues claro, no voy a seguir. Claro. O sea, si sigo mejorando y tal, sí. Si veus que siguis progressant... Claro. Me veo con posibilidades, sí, pero si veo que no funciona, pues entonces no, ¿sabes? Jo et veig molt confiat, vull dir, et veig que tens... Estàs segur de tu mateixa, això és un punt molt a favor teu, eh? Perquè n'hi ha atletes que, bueno, desconfien, que no tenen l'autoestima alta, i jo a tu te la veig molt alta, i això és un punt molt, molt, molt al teu favor. I parlant de futur, com veus el teu futur? ¿Cómo lo veo? Esportivament parlant, clar. Sí, sí, sí. A ver, pues, no sé, siguiendo la progresión que tengo, yo me veo bastante bien. A lo mejor después no, a lo mejor después me estanco, ya no salto tanto, o me lesiono y no eso, pero bueno, yo de momento me veo para mayor saltar bastante y estar como ahora donde estoy. Has nomenat les lesions, és una cosa molt important en la carrera d'un esportista. Sí, sí. Tu, de moment, lliure de lesions,
No has tingut ninguna. Bueno, a ver, el tobillo un poco. Sí. Sí, però tampoc... Estigueres molt desesperat? No, en plan, sigue entrando. Molt bé. Però a menys intensitat, però sigue entrando. Ja la llevo bastante mejor, la verdad. O sea, que bien. Ah, va ser recent, ha sigut recent. Sí, sí. Però bueno, ja pràcticament la llevo bien. O sea, que estoy saliendo casi. Per a, clar, per a botar tan llarg, has de tindre velocitat punta. No t'has plantejat fer els 60 metres, els 80, 100 metres? Sí, sí que hago, però... També fas, però no... No, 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 no traus la marca. O sea, no... O sea, no sé nada tampoco mal, porque, por eso, pero tampoco hago marcones. Hago una marca normal, no sé. Uh-huh. Així, que lo teu és el triple volt. Lo mío, longitud triple. Molt bé, molt bé, molt bé. La velocidad no està mal, però pff, ni fu ni fa, eh? No t'agrada. No, en plan, que ni fu ni fa las marcas, quiero decir, que no son la gran cosa. Estàs en una marca a mitja, no? Sí, sí, sí. Molt bé. Un desig per a l'any que ve, per a la temporada que ve? Pues... Hombre, a ver, a lo mejor es demasiado, pero ser finalista en el Campeonato del Mundo, que el año que viene será el Campeonato del Mundo, no estaría mal, ¿no? Home, imagina't. Ja sols anar, perquè seria en Jerusalén. Això és l'europeu, això és l'europeu. O sea, este año es el europeu de Jerusalén. Me estás diciendo el del món, uau. Claro, el año que viene será el del mundo. Uau, porque creo que hacen un año europeo y otro del mundo. Aunque no estoy seguro, a lo mejor el año que viene también es europeo. Es que la verdad es que no va a ser muy bien. Pero bueno. Uau. Bueno. A lo mejor es un objetivo muy alto. Anem a parlar del Jerusalén. ¿Qué sería para tú anar allí? Pues no sé, una experiencia súper buena, ¿no? Quieres viajar allí. Claro, claro. Prepararte. Y más fácil decir en español y todo eso que eso, claro. Mare de guà, mare me guà. Ahí, te ficaries nerviós ahí, eh? Ay, hombre, no veas. Es que te veig tan segur, i això és un punt molt positiu, com te dic, eh? Així que li ho diré a Miguel Ángel, li diré, este xic apunta alt. Sí, que ha sigut un plaer tindre't així. Anem a comentar-li a la gent, antes d'anar-te'n, anem a comentar-li a la gent, què té que fer per a apuntar-se al atletisme, al vostre club? Pues nada, pues ir a la pista d'atletisme, en el parc central, y la secretaría te puedes apuntar, y también tenemos una página del club en Instagram que se llama Club Atletismo Torrent, o sea, Catorrent 1985. ¿Te lo pone aquí? ¿Por ahí? ¿O por atrás? No sé. Lo pone por algún sitio. Y bueno, no sé si hay alguna forma mala, la verdad, que tampoco estoy muy enterado. Pues ya lo saben, si hoy día en las redes sociales heu tenido sí, sí. A l'abast, Club Atletismo Torrent, Cat Torrent, ¿no? Cat Torrent 1985, creo, si no me falla la mente. Pues ja ho sabeu, simplement en què fiqueu Cat Torrent, vos apareixerà o el perfil d'Instagram o el perfil de Facebook, teniu Facebook també. No sé, la verdad. I si no, pàgina web. Sí, també, en Google també està la pàgina de Club Atletismo, busqueu Club Atletismo Torrent i també sale, o sea que... Què li diries tu a... Imagina't que ara està veient gent, xiquets de 6, 7, 8 anys, que comencen a voler apuntar-se a un esport, què els diries tu per a que li xisquen l'atletisme? Pues nada, que si... No sé, si le gusta el deporte y tal, y pasarlo bien. Y además que cuando son categorías más inferiores también hacen más juegos y tal, y se lo pasan bien, la verdad. Yo creo que sería un buen deporte, ¿no? Pues ya lo sabeu. Paraules de Àlex López, eh? Medalla d'or, 701, mare de Déu. Enhorabona, Àlex. Moltes gràcies. Te tornarem a cridar, perquè segurament tornes a guanyar, així que tornaràs a vindre a contar-nos, eh? Enhorabona. Bé, nosaltres anem a seguir a parlar de futbol, anem a la tertúlia i anem a analitzar l'actualitat del València, del Llevant i del Torrent. Temps de tertúlia, xoc esportiu, temps de tertúlia amb un elenco, tinc quasi uns companys, anem a parlar del València, del Llevant i un poquet del Torrent. Suso Martínez, com estàs? Hola, què tal, Juan Carlos? Ell és, com sabeu, analista de futbol regional, el millor que tenim. Amadeu García, com estàs? Juan Carlos, bona vesprada, molt bé. Així, a disfrutar de la tertúlia. Ja feia temps que no venies. Ja feia temps, sí. Els temes personals i els temes familiars, pues, sempre són principals. L'important és que estàs així. En efecte. Periodista, ja ho sabeu, periodista en tots els mitjans que, bueno, a la SER, en quin has estat també, el València Club de Futbol... Onda Cero, Radio Nacional... Imagineu-se. I així tenim segon programa d'Aleix Valenciano, entrenador del Vall dels Alcalans. Com estàs, Aleix? Molt bé, la veritat. Moltes gràcies, Juan Carlos, per tindre'm una vegada més així. I, bueno, molt il·lusionat de poder compartir amb aquestes persones tan importants del futbol regional i, del futbol en general. La veritat que se mos queda una bona tertulieta, eh? Anem a estar 35-40 minuts debatint sobre el nostre València. El nostre València és nostre, el València?
És de Meriton. És que, clar, jo abans, fora de càmeres, vos dia, va morir el València en el 2014. El València que coneixíem va morir el 2014. No us anem a extendre, perquè esta pregunta és per a fer dos programes, però Suso, un sí o un no. El València que coneixíem, queda algo d'ell o va morir el 2014? No, exactament en el 2014 pensa que no va morir, perquè a més aquesta etapa... Simbòlicament parla, eh? Sí, però no, efectivament. T'he mentès perfectament, però vull dir que aquesta etapa sense estar en el valencianisme moltíssima il·lusió. Després la realitat ens ha ficat on ens ha ficat. Però jo pensé que aquest projecte sí que se desmorona esportivament, perquè el tema, el pla econòmic és un altre cantar, es desmorona sobretot en la eixida de Mateu Alemany, de Marcelino i tal. Quan una cosa funciona, no la tens que tocar, és la màxima del futbol. Aleshores, es tracta de les paraules de Suso, que no al 2014, però sí en l'eixida de Marcelino i de Mateu Alemany. Estan descapitalitzant el València, Amedeo, mos l'estan descapitalitzant any rere any. Jo crec que inclús abans va morir el València. Abans? Sí, jo no crec que... Argumenta això. Jo crec que el València va morir abans de lo que diu, de Marcelino. Jo crec que lo de Marcelino va ser un oasis, no? Va ser una espècie d'espejismo. Uh-huh. Els espejismos que veus en el desert, d'aigua al fons, i d'ah, país que arriba l'aigua, no? No. Quan arribava l'aigua, tallaren el grifo. El València de Pedro Cortés, de Jaume Ortí, de Manuel Llorente... Uh-huh. El València d'Ayala, de Cañizares, i serà el València del Piojo López, uh-huh. i serà el València que ens agradava, que ens il·lusionava, que el teníem en el cor, que teníem il·lusió per anar a Mestalla, i és de veres que cada vegada parles amb molta més gent i cada vegada aquesta il·lusió se va diluint com un azucarillo. I no vol dir que siguin menys valencians o que vulguin menys el València, no. Seguissin mirant en la tele el València, seguissin estant pendent del resultat del València, però no sentissin implicats en el projecte Meriton i en la mala gestió que estan fent los Anil Murti i companyia. És complicat. I això és el problema. Mm. Està clar que n'hi ha molts jugadors, Carlos Soler, Gallà, que n'hi ha molts jugadors, que hi ha jugadors bons de la cantera i tal, però que al final els bons acaben anant-se'n perquè veuen que així el futur és incierto. Mm-hmm. N'hi ha una imatge de Gallà que hem pogut veure quan acaba el partit contra el Barcelona, ara parlarem d'aquest partit, està a la banqueta i a soles, es va quedar un rato, estava pensatiu... Aleix, reflexa Gallà el sentiment de l'afició? Sí, jo considero que sí, totalment. Al final és molt incert el futur del València. València històricament sempre ha sigut un equip gran a Espanya i a Europa, i crec que Gallà ho sap, i sap que no té una perspectiva de futur al nivell de lo que és la institució i al nivell dels mateixos aficionats, perquè no oblidem que hi ha una massa social molt important que està apoyant sempre el València. Aleshores m'imagino que Gallà tindrà tot això també en ment, l'oportunitat dels seus millors anys de la seva carrera, que és algo que no va tornar, està desperdiciant-se d'alguna manera en un projecte que fa aigües contínuament. Penseu que el que ha dit Aleix té tota la raó del món. Jo empatitzo en Gallà, 26 anys, cap a 27, està ara mateixa en el moment de maduresa futbolística, pot anar-se'n a, parlem, Manchester City, una Juve, un Tottenham, que estàvem parlant d'ell, podria anar perfectament a qualsevol dels equips que he nominat, i nosaltres li demanem que se quede. És egoista per la nostra part, o és el que toca? Que penseu que si estiguereu en la pell de Gallà, ràpidament, Suso, què decidiries? Jo me n'aniria, personalment. Jo me n'aniria, també. Aleix? Totalment, me n'aniria. Pues coincidim els quatre, xics. Jo també me n'aniria. La vida de l'esportista és molt curta. Sí, exacte. I 26 anys és maur, però n'hi ha xavals en 20 que corren més que ell ja, eh? Exacte. I que arriba un moment que te desencantes. Si l'afició està desencantada, com se sentirà el capità de l'equip que ho viu dia a dia i que sap tot el que està passant allà dins? Perquè nosaltres no sabem ni la meitat. Nosaltres no sabem ni la meitat. Però permetis-me, Juan Carlos, sí, clar, comparar capitans. Comparar-los sols per el fet esportiu o el moment esportiu. Uh-huh. Gallà, la situació que està vivint ara. Quina situació va viure l'Albelda? Recordeu l'Albelda, recordeu Zubizarreta, Cañizares... Eren moments en els que la gent del València el portaven tots en el cor. Era el moment de Zubizarreta, quan era el porter, sí, sí, titular, Cañizares, Albelda... Era un València que tots volien... Que no vol dir això que no se vulgui avui. És distint, però que la gestió
d'aquesta gent no afavoreix gens, clar, ni les seues formes. Clar. I jo, en això que dius, entenc. Gaià es pot sentir volgut, però la vida del futbolista al final no és sentir-se volgut. És guanyar títols, és aspirar a coses i no passar dies i dies i que li passi el que li passa d'estar desencantat en la banqueta del València. Xics, ens feren 3 gols en 18 minuts. Un Barcelona que fins el partit de l'Atleti de Madrid era un equip més de la Lliga. Arriba contra l'Atleti de Madrid, ja comença a carburar, clar, arriben reforços, ja s'acoplen a l'equip, però Aleix, en 18 minuts ens fan 3 gols en casa. Què passa? Anava a dir injustificable, però crec que sí que té justificació. Finalment, la diferència, una vegada més, la diferència d'equip entre el València i els equips grans, realment grans de la Lliga, és palpable i al final en 2-3 accions individuals, com aquell que diu, es planta el Barça, el jugador es planta directament davant de la porteria sense ninguna dificultat de poder finalitzar la jugada. Els 3 gols són prou similars perquè són al final balons directes a l'esquena de la defensa i veus jugadors que no acaben d'acompanyar la jugada o que se desconnecten i això ho marca més el nivell del jugador com a tal que no el jugador en si que no vulgui guanyar el partit, vull dir. Ahí estem, això és la clau, perquè entrega i n'hi ha, ganes n'hi ha, ímpetu, espírit, però no n'hi ha qualitat. Aquesta categoria. No n'hi ha qualitat, no n'hi ha, ni aspectes tàctics ni tècnics que puguin ajudar a combatre a l'altre equip. L'altre equip, jo personalment, que sóc un assidu a Mestalla, ja ho sabeu, jo crec que no ha hagut equip que mos ha xapeat un bany tan gran com se'l pega el Barcelona en 20 minuts. Vamos, triangulant, pim, pam, pim, xiqueix de 17 anys, Suso. Xiqueix de 17 anys, que diuen, no, anem a esperar, no? A veure si maduren, anem a... que vaig escalonadament. I xe Gavi, això d'on ha eixit, i xe Gavi, i xe Nico, Pedri, Suso, tu que saps de jugadors joves i demés, com es veus? El València es troba en un Barcelona que li havia canviat la cara en els reforços del mercat d'hivern, els deberes, perquè no era tampoc el Barça de la primera volta, però sí que és cert que pues, no te pots fer una desfeta en aquesta primera part, la intensitat de la que el València que no va ser l'adequada. I al final, quan el mateix Bordalàs reconeix que se sent frustrat, cabrejat, perquè ha tocat diferents tecles, que si 3 defenses centrals, que si ara jugues en 3 centrocampistes en la medular, i al final pues, els resultats no hiixen al mig de la competició lliguera, que ja parlarem de la Copa, però que un projecte d'estos fiado pues, a lo que pugues fer en la Copa, quan fins ara no es juga tampoc contra ningú, pues, va fer seu vore. Home, Déu, després d'aquestes reflexions, repartim culpes a l'hora d'analitzar el partit del Barça. Repartim culpes del projecte, ho hem comentat. Ahí está, ahí está. Al final el projecte de l'era Meriton és un projecte poc ambiciós, és un projecte poca inversió econòmica, és un projecte en el que no arriben reforços que doten a l'equip de qualitat, de pegar i ser bot. La zona, com diguem nosaltres de broma, la zona Meriton és del 9 al 12. I clar, aquesta zona Meriton del 9 al 12 no aspira a res. El València de l'època que competia en el Madrid i en el Barça, en molta més gallardia, molta més garra, molta més força, en molta més il·lusió. Estem a llum d'això. I que estava ahir el Sevilla, tal, l'Atlètic de Madrid, pues el València s'ha despenxat. S'han quedat els mateixos, el València s'ha despenxat, s'ha sumat a aquesta terna el Betis en la Lliga i bueno, pues el València està ahir pues, intentant, no te vaig a dir que estan, però en mitja tabla, és a dir, zona templada. Zona Meriton. I el zona de confort, que, el que més assusta, i és el que comentaves tu, Amedeo, és que clar, ara tu arribes i este partit contra el Mallorca pràcticament que no anem ni a comentar-lo, perquè és que és un partit que molesta, és un partit que contra el Mallorca, bueno, vas a perdre, o dus les de perdre, perquè l'estadi en Mallorca és un estadi que se mos dona mal, i a més, intrascendent totalment, perquè estàs pensant, tu, jo, en Bordalàs, els jugadors, estem pensant en el dimecres que ve, dia 2 de març. Sí. A les 9:30 de la nit. Estem pensant en aquest partit única i exclusivament. Este partit molesta, este partit pot ser que el guanyes, perquè el València és capaç del millor i el pitjor, però si el perds, què fem? Què fem si està el perds? Està a 4 punts el Mallorca. Exacte. El Mallorca puja a 3 punts, se te queda 1, te quedes en zona de ningú ja per al que resta de temporada. Perquè no vas a poder ni alcançar a Europa
i tampoc entenc que vas a sofrir pel descens, perquè n'hi ha tres equips que pràcticament estan descenguts. Una temporada més, no n'hi haurà competició europea... Exacte. A partir de la jornada 26, el teu equip ja no té res a fer? És això el que proposa Meriton? Pues pareix que sí, pareix que sí. Després diu que arriba, després vaig llegir fa poc que han hagut ofertes per Guedes. No sé qui volia contratar a Guedes. Bueno, i per Rasic, 15 milions d'euros per Rasic. No sé qui volia contratar a Guedes, no sé jo... Pues... Això a Sanil, que un dia se clava ahí i diu, passeu-me el cubata, no? Parlant mal. I comença a escriure i diu, pues 15 per este, 15 milions per Rasic, Suso. Una oferta de 15 milions per Rasic, això qui s'ho creu? De més a més totalment. Encara que, lo de Guedes jo sí que discrepe, perquè en Guay no hem vist la pitjor versió, ni molt menys de Guedes. Però anem a recordar, anem a recordar Guedes lo que costà, anem a recordar Guedes lo que feu, sí, només vindre, i anem a recordar Guedes a partir de les lesions, que ni se le ve ni, ni aparece, que millora un poquet, home, se'l fitxar perquè tenia qualitat, però quan jugadors de la Premier abandonen que... la Premier i deixen eixir en tanta facilitat, és perquè ahir s'han exprimit, no han donat el resultat i no es volen. Però és que Guedes ha anat diluint-se igual que l'equip, però és que no, no ja ell, sinó tot en general, la entitat en general, ha anat diluint-se, si és que estem... El València ara mateix és un equip xicotet, ho van dir l'altre dia, no sé, no recordo qui va ser del Bilbao, va dir, és que el València ara és un equip pequeño, i és que realment és així. I és que Bordalàs diu en roda de premsa que l'equip el que té no li dona per a més, que has jugat contra els grans i no l'has guanyat a ningú. Anem a analitzar aquest comentari. Bordalàs diu en roda de premsa que és el que hi ha que no tens per a més, no dona per a més, no pots guanyar els de dalt. Quin missatge està enviant a la seva plantilla si està dient que no pots guanyar-li els de dalt, i el Betis, hipotètic rival en la final de la Copa, està per dalt de tu i no li has pogut guanyar. Quin missatge està donant a la plantilla, a l'Eix? Evidentment és un missatge molt derrotista i crec que no beneficia per a res als professionals que estan jugant per al València Club de Futbol. Crec que ell es sent profundament enganyat i crec que tot ve més, enllà, més per ahir que per els jugadors en si, sí. Sinó que ell arriba a València amb un projecte il·lusionant, era un entrenador que il·lusionava molt a l'afició del València també. Totalment. I crec que no se li ha donat tot allò que probablement li van prometre, i d'ahir venen aquestes declaracions tan polèmiques que van més enfocades cap a la direcció del club que cap als propis jugadors. A Bordalàs, a Pepe Bordalàs li vingueren una moto, novament, ell la comprà perquè volia ser entrenador del València, i quan fa declaracions, com diu Suso, i sa roda de premsa, és el punt de la desesperació, de no sé cap a on vaig ja, perquè canvia totes les tecles, canvia tot, i en les ferramentes que tinc, això no roda i no funciona. Li van vendre la MotoGP i li han donat una de 49. Però molava molt d'entrenar al València. És que dir això que entrenar al València mola molt. Però clar, diu que diu Bordalàs que no tenim per a guanyar els de dalt, però és que tampoc li guanyem els de baix. En solvència, tampoc. Al Mallorca no li guanyes, no? És que al Cádiz no li guanyes, és que en Lliga estic parlant, eh? Arriben equips que tens que guanyar i no es guanyen, al Celta de Vigo no li guanyes... És que per davant de la taula tens el Delta, l'Osasuna, el Rayo Vallecano. Clar. Dius, no te dona, efectivament, per estar en zona Champions, vale. Per estar en zona d'Europa League te vendria molt justet. Si hagués prolongat la bona dinàmica de la primera volta, pues segurament estaries en la lluita per entrar pues el que fa 6-7, Europa League, Conference League, tal. Però que un Celta, un Osasuna, un Rayo estiguen també per damunt de la taula, i ara estigues pensant que si tirem el partit contra el Mallorca és que se te fica un punt. Perquè el Mallorca té 26. I es pot permetre el València un any més no tindre competició europea? Es pot permetre l'afició del València tindre un equip en la ruïna? Es pot permetre en Meriton tindre la situació de falta d'ingressos permanentment i passa i no passa nada? O sigui, i no ingresses... Al final parece, és que al final pareix la pel·lícula del dia de la marmota. Sí. Acaba la temporada, el València torna a la tierra de nadie, no passa nada, empezamos, quatre fitxatges, quatre tal, quatre il·lusions, fitxar un Bordalàs, ai que bé, tal, i tornem. Enganyen a l'entrenador, siga qui siga, dona igual, l'enganyen, hi ha conflicte, i a tornar a començar de nou, i una elaboració pèssima de la temporada, una preparació... Si necessites un migcentre, que ja se ve dient anys enrere, necessites un migcentre, i el consens elegeix un davanter que costa 8 milions i mig d'euros. I tu fitxes a un jugador de 8 milions i mig d'euros i ja no fitxes res més, perquè l'altre se us ha dit. 8 milions i mig d'euros te gastes en un davanter, necessita't d'un migcentre, i ara arriba hivern
i no tens per a invertir en un mig centre, no, dus a un banda, que possiblement podies haver-lo, que molt bé, que me pareix molt bé, ara parlarem de Brian, però, ostres, un banda, un jugador que no ha jugat, com Ilaís, que ve i se li nota al xic que no pot en l'ànima, que són jugadors que no venen a donar l'experiència, que és que Bordalàs no volia això, volia jugadors que des de ja aportaren a l'equip. I aquesta planificació, al final, va minvant a l'entrenador. Jo em fico en el lloc de Bordalàs i ho entenc. El que no puc entendre és que Bordalàs s'escuda en això. Tu tens la plantilla que tens i en aquesta plantilla tens que treure el millor que pugues. Esteu amb mi o no? Sí, sí, totalment. Aleshores, i no, és excusa, no val l'excusa de és que jo no tinc, no. Fes en el que tens arribar on has d'arribar. El mestre Miki Vukovic deia això i ell ho va demostrar l'any 98 guanyant l'única Copa del Rei que té el València Bàsquet, sí, Pamesa, sí. València en aquella època, en sí, Nacho sí. Rodilla, Víctor Luengo i companyia en Valladolid, d'un equip que era una pinya i però que era molt més cor i molt més tal, que realment la qualitat que tots tenien, van derrotar a Badalona i van derrotar i van guanyar la Copa del Rei. O sigui, això és el treball que té que fer un míster. Exacte. Un míster psicològicament té que fer que els seus jugadors donen més de lo que realment ells creuen que poden donar. Ahí és on es treuen el suc. Totalment. I ja no és que el Barça te fique 4 més allà, és que en el còmput estadístic global, 42 gols en contra, siguent el xunt a l'Alavés i per davant del Llevant que en porta 51 contra, siguent el segon equip més golejat de la Lliga, és un València totalment irreconeixible, sobretot en la impronta d'un Bordalès que no estava acostumat a això, sí, i que ell mateix ha declarat que està cabrejat molt per aquest motiu. Perquè és un equip irreconeixible per lo que és Bordalàs, sí, i per lo que és l'ADN d'un equip de València. Com bé dius, 42 gols en contra és una sangria total. 42 gols en 26 jornades és una sangria monumental. No hi ha per on agafar-ho. L'equip més golejat és el Llevant, com bé has dit, amb 51. Després l'Alavés t'empata tu en 42. Però mireu en qui estem comparant-nos, en el penúltim i en l'últim. És que duguem els mateixos gols que el penúltim i quasi els mateixos que l'últim, el Llevant que ha guanyat sols dos partits, Àlex. És molt simptomàtic, la veritat, perquè si tu portes un entrenador precisament que ve a combatre, que és un entrenador aguerrit, que tu vens a proposar-los un xoc més defensiu i la seva proposta en el camp de futbol al final és defensar, intentar defensar molt endavant, recuperar el valor, jugar molt directe, si no vas a elaborar, no vas a tindre valor, tampoc tens la capacitat de defendre, de generar aquesta confiança defensiva, és simptomàtic el tindre aquesta quantitat de gols i que el València estigui on està, no se pot. I anem ara mateixa a viatjar al 2 de març, partit de semifinal, tornada, Mestalla se va transformar en una olla a pressión, que solen dir, va a haver tifo, va a haver tifo. Com no va a haver tifo? És el que jo dic, com no va a haver tifo? Però si és una semifinal de Copa del Rei, és que te vas a plantar en una final, te pots plantar en una final. I la notícia és, va haver tifo. A on hem arribat, xics? Amadeu, on hem arribat? O sigui, se celebra que Mestalla va fer un tifo. I que se pot omplir del camp. S'ha dit per ahí. Quieren llenar Mestalla. Perdona? Quieren llenar Mestalla en una semifinal de Copa del Rei. En circumstàncies normals faltarien entrades. Clar. En un entrenador, en un projecte il·lusionant, en jugadors il·lusionants, en un president que passarà desapercebut, fora d'on fora, però passarà desapercebut, sobrarien entrades per a una semifinal. Faltarien, vols dir. Faltarien entrades per a una semifinal, perquè tot el món voldria estar en Mestalla per a celebrar aquesta possible final, no? Tot el món, perquè però, bueno, si l'equip juga bé, tal, però... jo no sé si tenim el que es mereixem o no. Però és de veres que nosaltres seguim volent del València... Realment, el que ens mereixem nosaltres no. Tenim el que es mereix el dirigent. I això és el que repercutix en nosaltres. Nosaltres no ens mereixem això. L'afició jo crec que no es mereix això. Suso, n'hi ha possibilitats d'arribar a la final de Copa? Sí, sí, de totes. El València, la cara que està oferint en la competició copera és totalment diferent a la que està mostrant en la Lliga. I en l'anada al camp de l'Atlètic de Bilbao, el València va fer un partit molt seriós i s'endugué un bon resultat per rematar l'eliminatòria en l'ajuda de Mestalla, en l'aliento del públic valencianista. Anem a veure si Marcelino no mos la lia en el temple valencianista. Era penal, lo de Vivian? Era penal, lo de Vivian? Sí, sí, lo de. Era penal, Amedeo? Jo crec que sí. Era penal, Aleix? Totalment, sí. Claríssim. Jo crec que també. No he vist a ningú senyor del VAR, així a desmentir o a dir... que no, que s'equivocaron, no. Ara, les mans de l'Alavés sí que eixiren a dir que s'havien equivocat.
Aleix, quines són les claus per a guanyar-li al Bilbao? Bé, com a entrenador. Jo pense que el Bilbao és l'equip que més mos convenia en esta en este sorteig, eh? Perquè de fet ho vas ficar tu, vas dir el millor que ens podia haver tocat. Sí, sí, sí. Jo pense que sí, perquè finalment si jugues contra un Rayo Vallecano, tens la vitola eixa de favorit, sí. més enllà de la temporada, perquè eres el València com a tal i encara vivim de rentes anteriors. El Betis està en un moment de forma enorme i crec que l'Atlètic de Bilbao és un equip que li ve bé al València perquè Marcelino precisament no és un entrenador que li agrada tindre el valor, que vulgui proposar, és tot el contrari. I evidentment contra el València no te va proposar, Bordalàs no te va proposar, per tant crec que va estar un partit molt, molt igualat i veig bones expectatives. Ojalá no me equivoque. El destí la història, qué bonico. Marcelino, campió en el València i ara pues, se la xuga tot a una cara en el terreny de xoc i en tota l'afició que l'ha volgut tant, no? I segur que quan disca el camp la gent el va aplaudir, el va vitorear. Anem a veure, després, quan... Sí, a veure. Segur, quan comença el partit després ja serà una altra cosa, però al principi jo crec que no deixa de ser l'últim que ha donat un títol important a la ciutat i a l'equip, però clar, quan comença el partit els lleons vindran a mossegar i nosaltres tindrem que defendre-nos. Els lleons estan mossegant des de fa una setmana ja, eh? Sí. Com ho veieu, les declaracions que arriben des d'allà, bueno, diu Marcelino que no és just, que també les manos de Diakabí, que sí, bueno, estan ficant-se un poquet ja en modo copa, i ens han pegat per totes bandes i així no ha eixit ningú a dir esta cara és mia. És una forma de calfar l'ambient i d'entrar ahí al trap per a ficar-se en l'eliminatòria i potser així posen un poc nerviós el rival, però jo penso que això sempre en el futbol és contraproducent. Claro, tot això maneja també l'afició, maneja l'ambient, genera expectació, la premsa maneja molt, i bueno, al final penso... el morbo de Marcelino, tot això va envoltat, sí. en esta possible final. No? No penseu que, com diu Suso, els va a pesar, vull dir que se van a arrepentir d'haver fet això, perquè Mestalla va ser... Segons les paraules de que arriben des d'allà, bueno, el senyor Dani Martínez, Dani García, que va dir que el senyor ese, que quién es, que quién es Arias, i és que això, i dic, mare de Déu. Diria, en Lezama deurien de donar los clases també, no? Jo diria que quién es Dani García, al costat de Arias, no? En les copes pues que sí. Ha guanyat, pues sí. Els títols que ha guanyat a la València i els partits que ha jugat en primera divisió, i crec recordar que inclús en la selecció espanyola, si no m'equivoco. Sí. O sea, ¿quién es Dani García? Cuando Dani García arribe a la mitad del nivel de Arias, a partir de ahí a lo mejor podemos... Comenzar a hablar. Se ha hecho temporadas en el Valencia. Pero yo te digo, ¿pero quién es Dani García? Suso, pues comparate en un hombre que está hecho temporadas. Ricardo Arias ha estado ahí muy elegante, contestando, y que sí, considera un buen jugador. Y el Valencia también. No el community manager del Valencia sí, también va a ficar un tuit muy afortunado. Este es Ricardo Arias y todo lo que había guanyat. Parlant de xarxes socials, 300 dies se cobreixen avui des que el València va tallar tot tipus de feedback en xarxes socials. Què us pareix això, Amadeu, tu que estàs en el món del periodisme, en el món de les xarxes? Jo crec que s'equivoquen, però és mèrit, novament. Això està clar que ells són una altra cultura, tenen una altra forma de pensar, seguissin pensant que esto es mío y mi pelota es mía y no juegas, y es la realidad, es aixina. Entonces, bueno, tenim la mala sort, els valencianistes, que esta gent, i tinc que controlar-me les expressions que dic perquè estic públicament, però ho dic perquè aquesta gent gestiona el club i que siga d'ells, no? Perquè no estan a l'altura. Està demostrat que no estan a l'altura, poden tindre tots els diners que vulguin, ells siguin a la revista Forbes, però ni Peter Lim, ni Anil Murti, que jo he treballat amb ells i els conec perfectament de la meva etapa en el València, són gent molt mediocre, molt impresentable, gent que creuen que són, bueno, és la pura dictadura de Singapur traïda a la democràcia espanyola. És aixina. I bueno, este juguete és mío i no juga si no quiero yo. Ahí está. Tornem a la semifinal, baixes importants, Gallà, Thierry Rendal, els dos laterals. Gallà va arribar molt justet, no sabem encara si serà de la partida. Si és de la partida tindrà que anar amb molta cura de no lesionar-se i canviar al minut 15-20. Baixes importants, Aleix, si no tens els dos laterals, ara tirem de menys a Piccini o no tirem de menys a Piccini? No tenim abast, tampoc, eh?
Bueno, crec que per a això va ser la... el moviment més intel·ligent probablement en fitxatges va ser el fitxar a Fulquier, perquè és un jugador molt polivalent i que finalment va poder traure les castanyes del foc en aquestes situacions. Sí. Finalment anem a recurrir de Fulquier, de la seva professionalitat, que és un, tio, és un jugador molt estable, molt regular, i no pense que vaig a ser una baixa tan, tan destacada la de Thierry, parle. De Gallà sí que crec que se forçarà la situació perquè se ho juguem tota una carta i és una temporada una carta. Sí, jo crec que també va forçar Gallà. El paper de Soler, Suso, en el València últimament molt criticat. Sí, bueno, sí, és que en el mig del camp del València sempre estem últimament en el mateix debat, no? Que si falta un 6, que si tampoc tens un 8 de garanties, que sí. Soler, pues sí, és un centrocampista pues, que té arribada, que pues, ahí entre línies se maneja molt bé, que té gol també, que té bon dispar. I sí, és de veritat que no està en el seu millor moment de forma, però és també pues, un dels jugadors diferencials i que té que aparèixer en esta semifinal. Suso, quin resultat dones? No el que t'agradaria, el que creus que va passar dimecres que ve. Jo crec que va guanyar el València, crec que va guanyar el València però per una raó fonamental. Perquè independentment de l'equip tenim a Mestalla damunt i la gent i l'afició va apretar molt i això, encara que estigui molt acostumats a lleons, jo crec que van a notar, no? I se crida de Mestalla i tal. I bueno, els jugadors podran quedar bé davant de l'afició, saben que poden aportar-se una prima perquè poden arribar a una final i és molt bonic i poden arribar a inclús a guanyar-la, encara que contra el Betis va ser prou complicat perquè està en un nivell de forma extraordinari l'equip hispalense. Però jo crec que a mi m'agradaria que no ens feren patir molt, que va ser complicat, perquè el València ens fa patir sempre. Igual si no, no seria el València, tampoc. Sí, sí, però és que últimament... Perdem anys de vida, eh? És que últimament a mi ja no m'hi s'encane, ja no sé per on vaig ir això. Jo crec, a mi m'agradaria pues, que hagués fet alguna coseta i que marqués la diferència i se notara. Brian, també. Brian, que també està el tio en molt descarat i que està bé que ha sigut un jugador que ha vingut per a aportar, però a mi m'agradaria que fos un 2-1 i que el València guanyara en autoritat. Me dona molta por el Williams, però bueno, esperem que... Bueno, Diakabi va ser cara a Williams l'altre dia, no sé jo si... No sé si juga el germà. El germà juga o... Estava tocat, no sé si jugarà o no, però Williams dona por perquè el tio està fet un bou i corre i que se l'espela. Després de veure el partit contra el Barça. Que hemos guanyat en l'esquena, però ben guanyada. Sí. Ja veig que arriba Paulista en forma. Estarà ahí. Això anava a dir, l'altre central. Qui creieu que acompanyarà? Acompanyarà Schumert? Acompanyarà Mosquera? Jo crec que va ser al final Paulista al DDT. Sí? Sí? Penso que sí. Després de tant de temps. Després de tant de temps i a jugar una carta... A veure, Aleix, què pensa com a entrenador? Jo penso que és molt, molt arriscat per el temps de baixa del jugador. Probablement jugué en Mallorca i sume uns quants minuts i segons les sensacions, jo com a entrenador faria això, segons les sensacions que genera el jugador en el partit de Mallorca, podria ser al final la millor aposta de cara a un partit d'aquestes circumstàncies, d'aquestes situacions. Hi ha que recordar que Paulista sí que ha tingut la possibilitat de jugar partits d'aquest calibre i sí. Diakabi en aquest cas, no, a mi personalment Diakabi en genera prou dubtes i crec que la parella Paulista-Alderete és més fiable. Ahí la experiencia de Paulista evidentemente es una garantía, pero la falta de ritmo de partidos también puede ser lento de cara a un Williams espabilat. Entonces bueno, el míster tiene que ver si con Diu Valenciano, si le gana minuts en Mallorca y se prueba ahí y va a ver, pues a lo mejor puede ser la gran solución. Anem a veure, porque sería una buena noticia, el tornar a Paulista al derete, por lo menos ya que assolim ahir la defensa i no tinguem cada setmana un central diferent. Resultat, Suso, ell ha dit 2-1. Pues jo en la mateixa línia anava a dir 2-1 també, però bueno, pues fica 1-0. Tenim clar que, bueno, ara dius 1-0, no ens marquen, no ens marquen. Ja. Aleix? Jo veig també un resultat com un 2-1, veig un resultat molt, molt apurat, molt curt també, penso jo, però sí que soc positiu perquè penso també que Mestalla va apretar i no s'anem a veure en una situació així, bueno, la perspectiva és no veure's en una situació tan bona en anys, per tant, jo crec que els jugadors no van a desperdiciar aquesta oportunitat i el resultat serà curt, però serà favorable, un 2-1. Després el València ha tingut molta sort en el sorteig, molta, perquè no s'ha creuat pràcticament ningú i el Bilbao ve de tirar la carrera a tots. Clar, és que jo trobo que ha sigut la Copa
que més, més fàcil, assequible per al València, per arribar a la final. Per arribar a la final, sí. Jo crec que les declaracions del Bilbao en tota la polèmica que s'ha generat ve també un poquet per això, perquè han eliminat els tres més grans d'Espanya actualment i venien un poquet pensant que la semifinal podria ser un passeig, perquè el València al final ve patint i ve molt inestable, i trobar-se en un València tan fort que els àrbits no l'afavoriren, el perjudicaren, tot el contrari, saben que la situació així en Mestalla va ser molt complicada i han volgut jugar-se també altre futbol que hi ha al món professional per a intentar d'alguna manera també picar en l'àrbit i que l'àrbit per lo menos no tinga aquesta premissa de pitar coses fàcils. Totalment, des del Viró es veu que han dit hem remat tant per a morir ara en la voreta, hem eliminat a Madrid, a Barça, etc. Recordeu que la Copa del Rei del 2008 el València va fer el mateix que està fent el Bilbao i sí que va accedir a la final de la Copa contra el Getafe i la va guanyar. Anem a veure si... Si el València passara i jugara la final, seria un dels equips d'esta ronda, no? D'estos equips que juguen després la Supercopa de no sé què en tierras estranyes, sí. No? Sí, sí, sí. A veure en què s'inventa Rubiales en guany per a dur a l'Atleti Madrid per allà i... No? A veure en què fa. Per això dic que no sé, veure, això també és un tema, una incògnita a despejar. Sí. Dos notícies més del València i canviem perquè se'ns va el programa La Premsa Portuguesa. Trau avui la notícia de que se van perdre 4 milions i mig d'euros del traspàs d'Alerlan Santos al València. No es troben aquests diners, no saben on estan i la policia està investigant el cas. Hi ha un senyor que ha denunciat al València, que diu que la compra de l'IM és il·legal per les irregularitats que estan havent en els traspassos. A setembre el jutge dirà si sí o si no, si és vàlida o no, i aquest recurs que ha presentat aquest home anomenat Jaime Navarro. Un advocat, no? Sí, si diuen que sí, se l'anul·la la compra del València per part de Meriton. I judicialment què passarà? Ahí està el tema. Anem a veure què passa. Però cregueu que un jutge va dir que és nul, després de 8 anys haver comprat un club, va dir ara que és nul? I una altra cosa que plantejo jo. Si diu que és nul i l'aval del València és Meriton, què passa ahí? I anem a deixar-ho ahir perquè si no s'estendríem ahir molt de temps. Això mos dona per a molts programes. Última notícia del València, Anil es vanaglòria de que l'Acadèmia del València és la sisena millor d'Europa. Però quina, la de ara o la de que tirar tots els xiquets i xiquetes al carrer clar, i desfeu la cantera? Ell parla de l'Acadèmia. No, és de veres, no? Va fer una selecció i va tirar a tots els grups, a tots els sí. Equipos B, C, D, I, E i F, que estaven aportant una pasta al club, es va tirar a tots i van decidir, estos són els elegidos. I això és la millor cantera, la sexta millor. Ell diu que és la sexta millor cantera, suposa que serà contrastada la notícia, i vol arribar a ser la primera. Claro, després, se refereix a després de la Masia, després de l'Ezama, del Madrid... Diu d'Europa, diu d'Europa, ojo. Ah, d'Europa, inclús. D'Europa, d'Europa. Ah, no havia llegit la notícia jo, o sigui, per davant del Manchester United, del City, de tots estos. I vol arribar a ser la primera. Ho deixem així del València. Està bé, està bé. Val, xics, anem a parlar del Llevant molt ràpidament, molt per damunt, perquè és que realment el Llevant en guany, perdoneu-me, però parlar del Llevant en guany és dos partits guanyats, QR i sense opcions reals per a assolir aquesta plaça en la primera divisió. Suso, ho hem parlat en capítols anteriors, no hi ha qui ressuscita el Llevant. No, si és que el que estàvem dient de Bordalàs, no? Que si tot un entrenador del València diu que l'equip que té no li dona per a més en la Lliga, pues que pot dir l'Ixi ara mateix, tal com s'està desenvolupant la temporada del conjunt levantinista, alguna sorpresa grata com la victòria en el Metropolità, però és que inesperada totalment, però és que en dues victòries sí, estàs a 9 punts, mentre les matemàtiques no diguen el contrari, doncs t'has d'aferrar a l'esperança, però la veritat és que la situació és complicadíssima perquè el Llevant es puga salvar. 15 punts que té el Llevant, 25 gols a favor, 51 en contra, és una losa molt gran, i això, 51 gols en contra, i això és 25 a favor, és que te deixa un gol per partit, no te deixa més. Així que deixem el Llevant així i estem a punt d'acabar el programa. Vull parlar del Vall dels Alcalans, tenim així avui el seu entrenador. El programa anterior van dir que estaves allà dalt, que hi havia possibilitat de guanyar la Lliga
Han hagut algunes jornades, conta'ns què ha passat, perquè ha hagut ahí un altre peso, no? Han hagut tres jornades, portem tres jornades de la segona volta, i bueno, sí, va haver el partit en el camp del Palleter contra el Paiporta B, que tindrem un partit molt, molt disputat, en què tindrem la part negativa, que tindrem diverses expulsions i amb dos jugadors més tindrem que treure el partit endavant. Després tindrem l'entropessada contra el Silla B, que és l'últim classificat de la Lliga. Què va passar ahir, Aleix? Finalment tots els equips te poden fer mal i crec que nosaltres no prepararem, no estiguem a l'altura del partit en aquest moment. També és de veres que el Silla B va fer un encontre per damunt de les seues últimes intervencions o els últims partits que jo he pogut estar veient-los. I se va conjugar tot per a que no guanyarem. No, excés de confiança, mala sort? Pues jo crec que no acate al tema de la mala sort, perquè tampoc generarem el suficient com per a poder guanyar el partit. Aleshores, el rival ho va fer bé, nosaltres no estiguem acertats i el partit va ser per a ells. Felicitar al Sillan, doncs. Sí, xus vencedor, sí. Molt bé. Aleshores, com es quedeu ara a la taula? Entenc 5 punts per davant encara? Teniu un marge de 5 punts? Sí, tinguérem esta jornada passada el desplaçament a Picanya, que és un camp complicat, el tragarem altra vegada endavant i farem que per lo menos no generar dubtes de cara als nostres perseguidors, no tenim ninguna debilitat. I ara estem 7 punts per davant del segon, és de veres que el tercer classificat es troba amb un partit menys, que podria retallar-nos fins a 5 punts, però estem còmodes i estem confiats i continuem treballant dia a dia. Aleshores, la distància real són 7 punts ara? Actualment 7 punts. Molt bé, i la virtual 5? Si el tercer classificat guanyarà, sí. I el perseguidor és el Picassent? Sí. Segon, tu ets un picassentí. Sí, jo soc un picassentí, correcte. Que per ser el tercer classificat, que és el Promesa Sueca, l'estigui veient el dissabte passat en un partit al Sant Gregori i m'ha causat també molt bona impressió. És un equip que pensa que si continua en aquesta línia pot tindre també les seues opcions, no sé fins i tot si d'arribar a ajudar per l'accent, perquè jo penso que enguany té que ser l'any de l'equip d'Àlex. Segur, segur. El Vall dels Alcalans, enguany campió, i Xoc Esportiu li va donar molta sort. El pròxim Xoc Esportiu ens diràs, estem ja al 10 punts, ojalà, eh? Ojalà, faena per això estem fent. Seguirem parlant del Vall dels Alcalans. Suso, fica'ns al dia del Torrent, vinga, ràpidament. No, el dia pues, que ahí està el Torrent, pues, lluitant per tractar d'estar en promoció. Ara mateix pues, portem una segona volta on la ratxa no és esta dinàmica que havíem agarrat en la primera volta. No? Uh-huh. Dels 7 partits que portem en la segona volta, pues, sols portem 9 puntets, però bueno, el Torrent per descansar de la passada jornada, el passat cap de setmana, i els equips que tens ara mateix per davant, Orihuela i Acero, els que marquen l'Orihuela en aquest cas la cinquena posició de promoció, pues, té dos puntes més i té un partit més jugat. Exacte, Orihuela i Acero un partit menys i... Estàs ahí a tiro. Aquesta setmana descansaren, pròxim partit contra el Acero, un partit importantíssim per a les aspiracions de clavar-se en el playoff. Importantíssim. Jo trobo que sí que hi ha opcions d'entrar en aquest playoff, ho tenim a tir, depenem també de nosaltres mateixos ara mateix. I què penses, Suso? Arribarem o no arribarem? Jo penso que fins al final no se va decidir, això queda molta llei encara, però el Torrent van a ser 11 finals per davant. Jo pensé, en l'últim programa vaig dir que estava molt complicat i venien d'una dinàmica molt bona i estàvem en llocs de promoció. Ara no per estar del que fa 7 vaig a dir que està més complicat encara, perquè ho acabes de dir, el Torrent depèn de si mateix per a estar en el playoff d'ascens a la nova segona ref. Pues siga aixina i continua el Torrent en eixa força, en els de Jareño, a veure si aconsegueixen estar al playoff i poden donar-nos una alegria. El Vall dels Alcalans, esperem també que estigui ahí tota la temporada mantenint la primera plaça, que serà bona notícia. Un plaer, Suso, un plaer. Gràcies. Amadeo, un plaer. Gràcies. Aleix. Gràcies. Un altre Xoc Esportiu, esperem que estigueu així el mes que ve i poder dir que som finalistes de la Copa del Rei. Ojalá. Ojalá. 2-1, 2-1, 1-0. Jo vaig dir 2-0, vinga. Vull que guanya la porra. Vull que guanya la porra. A vosaltres moltes gràcies, a l'Ajuntament de Torrent també pel seu suport. Estigueu amb nosaltres el programa pròxim. Esperem que se ho hagi passat bé, que s'hagi après un poquet més de l'actualitat del València, del Llevant i del Torrent i del Vall dels Alcalans, com sempre, al nostre programa. I jo el que sempre dic, el més important no és el futbol, no és l'esport, és amb qui el comparteixes. Jo tinc la sort de fer-ho amb aquestes figures del futbol. De València, sobretot en Suso, que és un entès meravellós, Medeo, ja ho sabem, periodista, i un entrenador en ciernes, a veure si arribes al València, Aleix. Massa lluny. Bé, jo no sol fer-ho això, però l'any passat ja ho vaig fer, ho faig enguany també, perquè coincideix
que és l'aniversari de mon pare, allà dalt estarà mirant-me i amb molt d'orgull. Així que per a tu va este programa, pare, ja saps que et vull molt. Ens veiem al pròxim Xoc Esportiu.